questions, please don't hesitate to approach any of these people. And if you have any compliments, I'll be around too. Ladies and gentlemen, from all of us, have a fantastic evening and enjoy your cruise. Thank you very much. Ladies and gentlemen, Captain Eric Teckleson and his senior officers here on board the brilliance of the stage. Thank you, ladies and gentlemen. Thank you, Captain. Ada puxar una urbana. Una urbana. No tengas que poner urbanos ahí. Per les albes veieu passar un vaixell, besant les aigües del mar, bressol dels déus. Feu-li senyal que pugui veure un sol i navegar amb nosaltres cap al nord. Si no du xarxa ni orsa ni timó, no penseu mai que ho hagi perdut tot, que el poble sempre podrà inflar el velall per guanyar onades fetes de por i de sang. Vaixell que plores igual que plora el meu, que dus la pena i el dol que porta el meu. Vaixell de Grècia que no t'enfonsi el tron, infla les veles que anem al mateix port. Vaixell de Grècia que no t'enfonsi el tro, infla les veles que anem al mateix port.